Escombra que escombraràs. Conte de Renata Matthew. Il·lustracions de Francesc Salvà. Avui la Càndida està de pega. La seva mare ha anat al mercat i li ha dit que escombri la casa. La Càndida, però, no troba l'escombra i se'n va a ca la veïna a demanar-n'hi una. Senyora Vulcana, que em deixaria la seva escombra? Agafa-la tu mateixa de sota de l'escala, li diu ella. Quan arriba sota de l'escala, es troba que n'hi ha una bona colla d'escombres. La Càndida n'agafa una de bruc, la més negra de totes. Sí, li fa gràcia aquesta. Escombra que escombraràs, però l'escombra no escombrava. Qui em feia agafar aquest trasto? El dimoni l'escombra, diu la Càndida. I tot just ho acaba de dir, que l'escombra, d'una estrabada, se l'emporta pels aires. Ai, quin mareig, volant una escombra encantada. La Càndida s'hi agafa ben fort, mentre vola per sobre de boscos i camps. No sap pas on la porta. Per fi, l'escombra a terra, i la Càndida es troba al bell mig d'una reunió de bruixes. Ves per on, al peu de l'escombra l'esperava la senyora Vulcana, la seva veïna, que la presenta a la resta de bruixes. La Càndida fa amistat amb la Púnquia, una bruixeta molt moderna que ha vingut dalt d'una aspiradora. Això és molt avorrit, diu la Púnquia. Anem a la discobruixa. La discobruixa és plena de fumera, de llampecs de colors i d'un xivarri infernal. Sorpresa! La Càndida hi troba la Fogui, una companya de classe, i el qui posa els discos és el seu professor d'anglès. Es fa de nit i la Fogui s'emporta la Càndida a la festa del Pla de les Boges. Tothom salta i balla al voltant del foc, tot engegant traques i recitant encanteris. Hi veu molta gent coneguda, la Càndida. De sobte es fa un gran silenci. Voltat de fum apareix el gran bruixot. La Càndida se'l mira i cau de cul. Però si és el pare! Just en aquell moment, la Càndida obre els ulls i es desperta a la butaca del pare amb l'escombra a la mà, que no és negra ni de bruc. La neteja està per fer, però el somni ha valgut la pena.